Bona tarda. Benvinguts i benvingudes a la 25a edició dels Moments Musicals de les Escoles. Aquesta activitat la fem unes quantes escoles de música del Maresme, algunes municipals, algunes privades, algunes híbrids com nosaltres, i fa 25 anys que fem això, ens intercanviem alumnes entre escoles i fem concerts a cada escola. És un moment molt bo perquè els alumnes, el Ramon riu perquè el Ramon és el nostre profe de violí i quan era petit ja feia moments musicals amb l'escola seva a Mataró on anava, no? I per això està aquí com dient, i ara soc profe i estic aquí rebent altres escoles. I, mira, si voleu venir, veniu aquí davant, sí. Aquí, els nostres alumnes de llenguatge. Els moments musicals és un moment molt bonic perquè és intercanvi, és com dir, existeixen escoles de música fora de la meva població. O sigui, hi ha altres escoles de música que fan el mateix que nosaltres. O sigui, hi ha vida després del municipi de cadascú, no? I per això és molt bonic. I ho fem sempre amb alumnes que ja tenen un nivellet, que ja tenen una trajectòria i que ja poden tenir un repertori de 10 minuts. Disculpeu perquè estic molt constipada. I llavors, avui tenim la sort de tenir l'Escola Municipal de Música d'Arenys de Mar, una escola històrica, és boníssima l'escola municipal d'Arenys de Mar. Conec la directora, anàvem juntes a l'Escola de Música a Barcelona, la Blanca, i és una escola boníssima, o sigui que tenim molta sort al poble de tenir una municipal amb totes les condicions. També tenim l'aula de música de Can Llobet, que som cosines germanes, perquè és exactament el mateix model que nosaltres, i plorem per les mateixes coses, i ens fem companyia, i és una escola molt semblant a la nostra, de dimensions, de poble, de tracte amb l'Ajuntament, som cosines germanes. I també amb la Lourdes, la directora, tenim molt bona relació i és encantadora l'escola també de Can Llobet. I avui és el primer concert dels Moments d'aquesta edició i avui estrenem els Moments, o sigui que ens fa molta il·lusió, especialment. I aquest any hem incorporat el David, que és professor de saxo de la nostra escola, i ell, a partir d'aquest any i els altres anys, farà de coordinador, perquè és que necessitem mans i ell ens ha fet molta feina, que avui estiguem aquí, ha coordinat els grups, ha entrat als Excels i als Drive que s'han de fer servir, o sigui que moltes gràcies, David. També sentireu el nostre grup al final del programa, nosaltres actuem els últims i veureu també quina gran feina ha fet, com els altres. Doncs això, quan acabem, no marxeu els músics perquè farem una foto de família, amb els profes i tot. I des d'aquí donar les gràcies al professorat perquè fa sempre molt bona feina, es traslladen de poble i tot per venir aquí i acompanyar els alumnes i això té molt de mèrit. O sigui, les escoles de música que fan aquest sobreesforç de fer tocar els seus alumnes doncs té molt de mèrit. Nosaltres també anirem amb els nostres alumnes a altres edicions. Teniu el programa demà aquí, no sé si l'heu agafat, i veureu que hi ha el calendari a l'entrada. Sí, i hi ha el programa demà del concert d'avui. Hi ha el repertori del concert d'avui i les edicions a les altres escoles. Doncs res més, us deixem. I pels alumnes, només un apunt pels alumnes. On esteu? Aquí hi ha el duet, exacte, i allà el combo, segons el combo de... Bueno, deuen estar per aquí també. Doncs ja sabeu que tocar en públic i fer música en directe és l'objectiu màxim que tenim els músics. I les entitats i el suport social per a la música en directe i en viu és importantíssim. I és una labor que ja fem des d'aquí a l'escola, de tocar a la música en directe. Que fa una mica de por a vegades, que tenim una mica de nervis, és igual. La qüestió és com la piscina, em tiro a la piscina. Si no, no sé què és nedar, no? La música en directe és el mateix. I els profes que són professionals d'això, segur que també els ajuden moltíssim a fer aquest pas de tocar en directe. Doncs res més, dit tot això, gràcies per estar aquí, famílies de la comarca, les famílies pròpies també, i començarem amb el duet de l'Escola de Música d'Arenys, amb el Teo i l'Enzo a la guitarra i al baix. Un fort aplaudiment per ells.
Nosaltres som l'Enzo i jo, en Teo, venim de l'Escola de Música d'Arenys de Mar, com ja han dit, i doncs avui farem aquest petit dueto de jazz. Sobretot són temes que hem fet també amb el combo de jazz d'allà de l'Escola de Música, la Group Band. També, abans de tot volem fer un petit agraïment a dos professors que no han vingut, que són el Guillermo Caliero de la Group Band i l'Ai Masol, el professor de guitarra. I ara començarem amb... I començarem amb All of Me, però abans volem aclarir que l'últim tema, com es deia? Sweet Georgia Brown. Sweet Georgia Brown, no el fem, hi ha hagut un petit error i el canviem per So What, de Miles Davis, la versió de Ronnie Jordan. I dit això, comencem amb All of Me. Molt bé, i ara després d'aquesta, ara farem el Billy's Bounce de Charlie. Sí. Va, ja està.
Sí que veia primer. És tu primer? Si quieres. Sí, és tu primer. Vale. I ara farem Sunny Side of the Street. Un estàndard, això. Sí. Vale, fes com el de la Xina? I ara ve So What, que realment és de Miles Davis, però com que la fem una mica més ràpida, és com la versió de Ronnie Jordan, i anem amb aquella. La primera. Thank you.
Leo, cable. Teo. Bueno, però no sé fer de liada. Un dia d'aquests faries. Molt bé, ara tenim l'Alba de Manera, la Cabella, l'Alcoma. La Jovent, endavant aquella Jovent. No, és igual, si m'aquí després. Bueno, per aquí no se tapa la càmera. Això... Pots posar meu? Meu. Entra, quitas. Els posem al foc? Sí, deixo aquí.